Lletera. Hi havia una vegada, fa molts d'anys, una nina que anomia Catalina. Vivia en una granja amb son pare, que era molt pobre. Tot i la seva misèria, na Catalina mai no deixava de somiar. Mon pare, si plantes les patates ara que és primavera, potser al final d'estiu ja hauran crescut i així no ens en faltaran fins l'any que ve. Ai, Catalina, no passis l'arada davant el bol. Les patates se sembren a la tardor. La veritat és que na Catalina era una nina massa previsora i somiadora i sempre li deia a la seva amiga Joana que volia ser una jove de ciutat. T'imagines, Joana, viure com la gent de la ciutat? Ai, Catalina, però si mai no sortirem d'aquesta granja nosaltres. Jo sí, jo vull sortir d'aquí. Vull comprar-me roba i tenir una botiga a la ciutat. I comprar-me un cotxe i anar al cinema el diumenge. I com ho faràs, Bamba? Per fer tot això es necessiten molts adobers. Com ho faria? La veritat és que na Catalina no ho sabia, però es passava tot el dia cavilant i cavilant per trobar-ne la manera. Fins que un dia, per l'aniversari, son pare li regalà una vaca. Oh, espero que t'agradi, Catalina. Oh, així podràs guanyar els primers doblers. Moltes gràcies, mon pare. L'has de munyir cada dia ben prest. I després podràs dur la llet fresca a vendre al mercat i guanyar 4 cèntims. I dit i fet, cada dia na Catalina s'aixecava ben prest per munyir la vaca i dur la llet al mercat. Així que un dia, de camí al mercat, va començar a fer comptes dins el capet. Mentre caminava, s'enginyava el que faria amb els doblers que trauria quan vengués la llet. Primer, aniré a veure el botiguer Miquel, que sempre fa un bon preu. Bon dia, Miquel. Bon dia, Catalina. Què dus avui? Duc 3 litres de llet fresca. 3 litres? Fantàstic! Et va bé que et pagui 3 monedes? 3 monedes? Entesos? Mentrestant, na Catalina seguia caminant cap al mercat i somiava que tenia 3 monedes a la butxaca. I, per si això fos poc, ja sabia amb què les gastaria. Amb les 3 monedes que em pagarà Miquel, aniré a veure en Jaume i compraré una gallina i un ànnera. Bon dia, Jaume. Què vols, Catalina? Que valen aquests 2 animalets? 3 monedes. Ui, 3 monedes? Me'ls endú. Que bé. Així, na Catalina ja s'imaginava amb una gallina i un ànnera. Mentrestant, caminava la llet cap al mercat, però dins el capet continuava fent comptes i somiant. L'ànnera i la gallina em donaran 1 dotzena d'ous cada setmana. Vendré cada 12 per 1 moneda. En un mes tindré 4 monedes. En un any ja en tindré 48. Amb aquestes monedes compraré unes teles de seda. Bon dia, Aina. Bon dia, Catalina. Què vols? Voldria comprar teles de seda. Van molt cares. Oh, no. Per 48 monedes et puc donar 20 metres de la tela més fina que hi ha al món. Sí, i de fet. Ara, na Catalina ja tenia, en el somni, 20 metres de la tela més fina. Mentre caminava la llet, va continuar pensant què faria amb la tela. 20 metres de tela fina. Si la venc a 5 monedes per metre, en trauré 100 monedes. Amb aquest doblet ja podré comprar la botigota del senyor Pep. Bon dia, senyor Pep. Bon dia, Catalina. Què vols? Vull comprar-li la botigota per 100 monedes. Oh, no m'ho pensaré ni un moment. Per 100 monedes, la botiga és teva. Oh. I ara, na Catalina, en somnis, ja tenia una botiga oberta.
amb els guanys de la botiga, pensava comprar-se un vestit nou. Mentrestant, caminava en la gerra de llet i continuava imaginant. Ara que ja tenc una botiga, em compraré un vestit nou. Bon dia, Maria. Bon dia, Catalina. Què vols? Volia un vestit nou. Ui, entenc de fantàstics. Aquests són els colors que es duen enguany. Oh, són preciosos. Posa'm en un. I camina que caminaràs, na Catalina no es despertava del somni i seguia imaginant què passaria. Ara ja tenia una botiga i un vestit nou i, imagina que imaginaràs, va somiar que el príncep entrava dins la botiga. Bon dia! Bon dia, senyor príncep! Quina botiga més ben parada! I quin vestit més maco! Què noms? Catalina, majestat. No em diguis majestat. Jo som en Pere. Oh, Pere. Encantat, Catalina. Et vols casar amb mi? Oh, sí, príncep meu. I na Catalina ja s'imaginava princesa. Anava tan despistada, endinsada en els pensaments, que no parava gaire atenció al camí. I de cop, va travelar amb una pedreta. Ai, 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 ai! Ai, que he caigut, ai, ai! Que he vessat tota la llet que duia per vendre al mercat. Ai, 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 que desgraciada que som! Tota la llet es va escampar pel terra. Només llavors, na Catalina va tornar a la realitat de cop. Adéu a les monedes, adéu a la gallina i a l'ànera. Adéu a les teles, adéu a la botiga, adéu al vestit nou, adéu al príncep, adéu a les noces de pinyol vermell, adéu a tot. Ai, pobra de mi, som una desgraciada. Mai no seré una jove de ciutat, ni tindré una botiga, ni em casaré amb el príncep. Son pare i na Joana, que també anaven al mercat, passaren i la veren allà, al terra plorant. Ai, ai, Catalina, sempre estàs amb el cap al niu. Catalina, això et passa per ser una somiatruites. Ai. I na Joana no havia acabat de riure's de la seva amiga Catalina quan va aparèixer una fada. No ploris, Catalina. No val la pena plorar per la llet vessada. Això em passa per somiar tant. Ai, Catalina, somiar no està mal fet, però amb mesura. Quan se somia, s'ha d'anar sempre alerta d'on es posen els peus, Catalina. I amb aquestes paraules va ser quan la Catalina va aprendre a somiar i a imaginar, però sempre amb els peus a terra. I conte acabat, conte contat.